Jo sóc el Marc. Jo sóc el Joan. Ella és Helen, Alan i Berta. I Berta. I aquesta és la nostra família. La primera que va arribar a casa va ser la Helen. I és la que mana a casa, en realitat. La Helen va desenvolupar estrès per separació. No la pots deixar sola, es posa molt nerviosa, t'ho destrossa tot. I el que vam fer va ser agafar un altre gos, perquè tingués una companyia a casa quan nosaltres no hi som. L'Alan porta amb nosaltres 5 mesos i ja per últim tenim a la Berta. I en aquest cas la Berta no es quedarà amb nosaltres perquè la tenim d'acollida. Fins que trobi una família. Tenir gos a la ciutat és difícil. Va, anem, Berta. Per què és difícil? En el cas dels galgos, perquè ells venen del camp i no saben el que és una escala. No saben el que és un cotxe, un bus, sorolls que per nosaltres els tenim com molt interioritzats. Estem acostumats, clar, de sempre. Sí. Aleshores, quan el gos arriba a la ciutat, has de pensar primer què pots fer, què no pots fer, a més de les coses que li has d'inculcar i que li has d'ensenyar. Què vols fer? Vols anar a la platja? Bueno, avui fa calor, s'estarà bé. Va, anem. Ja sé que fa olor menjar aquí. Nosaltres vivim a la Barceloneta i està molt bé el tema de tenir la platja al costat de casa, perquè a l'hivern sí que pots anar amb ells i poden córrer, encara que has d'anar amb cuidado perquè en concret els galgos corren moltíssim en molt poc temps i no el pots deixar a qualsevol puesto de la platja. Hi ha una altra limitació que és molt important i sobretot en el tema dels galgos, i és que un cop arriba l'estiu ja no pots anar amb el gos a la platja. Aleshores, on ha de córrer aquest gos? L'únic pipicant del barri està al parc de La Catalana. De la Catalana, que està entre l'Hospital del Mar i el barri. Les valles, diguéssim, són d'1 metro. Els galgos o altres gossos salten. Llavors, com juga? Tens que tindre lligat. Per això és tan important que hi hagi espais grans perquè puguin córrer tranquil·lament. I d'això et trobes, nosaltres en coneixem només un, a tota Barcelona. Nosaltres venim aquí al Pipicant de la Diagonal Mar perquè és molt ampli, les valles són molt altes i llavors no hi ha cap perill per ells. Disfruten, juguen i nosaltres estem tranquils. Alan! El Pipicant no és només per fer pipi i caca, és perquè jugui, aprengui a jugar amb altres animals. El tema de tenir un gos i de sortir al carrer és que coneixes gent nova, no? I que al final acabes fent amistat, no? Sí, t'ho passes molt bé, realment, sí. Ells juguen i tu et rius. En España, 300.000 habitantes tienen licencia de caza y son galgueros. Para ellos son objetos, son herramientas y no tienen escrúpulos. Me llamo Ana Clemens, soy la directora de SOS Galgos y dedico mi vida a la defensa del galgo. El galgo es la raza autóctona más maltratada en España. La acogida temporal es tan importante porque hemos de saber cómo es el animal antes de ponerlo en adopción para no equivocarnos y poderlo dar a la familia más adecuada. También el animal rescatado necesita un tiempo de aprendizaje, de recuperación, y es mucho pedirle que esté pulido como un diamante en bruto enseguida. SOS Galgos, diguéssim, que no tenen gàbies, tenen famílies, i cada cop que arriba un gos no el poden tancar a cap lloc. El que necessiten són famílies que es facin càrrec d'aquest gos fins que trobin la família definitiva, no? Per això és tan important el tema de l'acollida. Nosaltres hem decidit ser casa d'acollida. De no voler gos a 3, imagina't. La Berta porta amb nosaltres 3 setmanes i ha tingut la gran sort que ja ha trobat una família, no? I a més una molt bona família. Soc l'Alberto Ayala, soc el nou adoptant de la Berta. Formo part d'una associació que es diu El Perro Verde i sempre és una il·lusió tremenda el poder tenir un nou membre al nostre equip.
Hola Alberto, ¿cómo estamos? ¿Bien? Muy bien. ¿Ilusionado? ¿Ya has conocido a Joan y Mar? Buenas, ¿qué tal? Buenas. Porque ya la fuiste a conocer, ¿verdad? Y fue un flechazo al verla, ¿no? Totalmente. ¿Y trabajas con animales? Sí, nosotros formamos parte de una asociación y bueno, colaboramos con protectoras ayudando en lo que podemos, que es bueno, pues trabajando, educando con los perros Y puede ser que sea Ojalá, además ojalá. un perro de terapia. Ojalá. Después de que esté conmigo un tiempo y la conozca bien, seguramente sí. Veig que passeja bé, no? Què tal? No tira res? No... No, és molt tranquil·la. De fet, és com si no portessis gos, eh? O sigui, amb això sí que és increïble. El passeig és molt tranquil. Molt tranquil·la. Va, amb els gossos, perfecte. Cap problema. És un gos que ja ha estat amb altres persones, ha sigut afable, sociable, ja s'ha adaptat una miqueta a l'estil de vida nostre i bueno, penso que això és molt important perquè l'adaptació a casa meva serà molt millor. Per dormir, què tal? Té algunes manies, té alguna cosa? Bueno, ja té el seu llitet i el que sí que té d'especial és que, això penso que l'hem mal acostumat, pues que quan se'n va a dormir li agrada que li posis la seva manteta per sobre. És una mica senyoreta, ella, però bueno. Bueno, pues merci per estar-la cuidant tot aquest temps. Estic encantat de poder-la tenir i molt agraït a vosaltres per haver-la tingut aquest temps. Que vagi molt bé. Quan vulgueu venir... Bueno, guapa, Que vagi molt un plaer, eh? Bueno, fins aviat. Adéu. Ja ha marxat la Berta, ha sigut una experiència molt bona, molt positiva, però clar, fa molta pena. Marxa amb una família que l'estimarà, la cuidarà. A la Berta li espera un parell de mesos d'estar amb mi, passius, tranquils, passejant, coneixent-nos i que conegui el màxim de gent i de gossos. Sort que ha tingut una acollida molt bona per part del Joan i el Marc i bueno, estem molt agraïts i més ho estarem, el carinyo i l'esforç que han tingut. Quan parlàvem abans de fer l'acollida, pensàvem, ostres, i com serà, i ho passarem malament. És una experiència molt bona. Costa, clar que costa deixar que marxi amb una altra família, però bueno, tens que pensar-ho així, que és un bé per ella. I que després I vindrà que un després vindrà una altre. altra i podrà ajudar amb una altra. La Berta és especial, però n'hi haurà un altre que tingui les seves diferències i que també sigui especial per una altra cosa.